Soc Sònia Riera i Jorba, tinc 44 anys i des dels 13 vaig començar a patir la sintomatologia derivada de la malaltia Meckel-Wells. El síndrome de Meckel-Wells representa una forma de gravedad intermedia dentro de los síndromes periódicos asociados a criopirina. Presenta exantema urticariforme, fiebre, conjuntivitis, afectación articular y en edades tardías complicaciones como sordera o amiloidosis secundaria. Se hereda con un patrón de herencia autosómico dominante y las mutaciones que la provocan se encuentran en la proteína criopirina, codificada por el gen NLRP3. Tota la sintomatologia que anava tenint, des de febres que em pujaven a 39 amb un fred horrorós, fos estiu hivern, em repicaven les dents del fred que tenia, des de tenir una al·lèrgia escampada per tota la pell, de la cara, les cames, els peus, a les plantes dels peus, absolutament a tot el cos. Arribava un moment en què em feia inclús dolor la intensitat de l'al·lèrgia, a dolors articulars que em bloquejaven completament l'articulació que la patís, per tant, si era una cama, m'invalidaven per caminar, o si era la mà, doncs m'invalidaven per poder escriure, febres periòdiques, mals de cap constants, etc etc. Vam sentir parlar d'un doctor que hi havia aquí, a l'Hospital Clínic, que estava especialitzat en genètica. En aquella època es començaven a parlar dels anàlisis genètics, estem parlant de fa aproximadament uns 15 o 20 anys. El vam contactar i immediatament em va dir: vine, sisplau, que vull fer-te les proves genètiques. Pel que sembla, la meva malaltia és en mosaic, això significa que no totes les meves cèl·lules pateixen aquesta mutació genètica i, per tant, el primer anàlisi que a mi em van fer va resultar negatiu a tot, diguem-ne, a totes les possibles malalties que podien generar-me, diguem-ne, aquesta clínica. Quan vam veure que hi havia una tecnologia, diguem-ne, més desenvolupada en l'àmbit genètic, em van fer repetir aquestes anàlisis i van arribar, diguem-ne, a la conclusió que la malaltia que patia era una Meckel-Wells, que és una malaltia molt específica i, diguem-ne, molt poc habitual. Desde hace unos años, gracias a los trabajos nuestros y de diferentes grupos, se ha puesto de relieve la importancia de las mutaciones somáticas que generan mosaicos genéticos en la patogenia del síndrome de Meckel-Wells. Curiosamente, todas las mutaciones que generan este síndrome son de tipo ganancia de función, que de una manera resumida provocan una hiperproducción de interleuquina 1 beta, una citoquina proinflamatoria. Esta hiperproducción de interleuquina 1 beta es la base racional para el empleo de los bloqueantes de interleuquina 1 en los pacientes con el síndrome de Meckel-Wells, habiendo dos aprobados, anakinra y canakinumab, y un tercero con eficacia pero sin aprobación, rilonacep. I la veritat és que a les, diria, a les 6 hores d'haver-me pres la medicació, a la meva vida ja era una altra. Em va desaparèixer absolutament tot. Mal de caps, al·lèrgies, articulacions, absolutament tot. Gràcies a l'analítica i al seguiment que m'han fet aquí a l'Hospital Clínic, doncs, la meva vida ha fet un gir de 180 graus en positiu.